Alcalde Albert Pla, benvingut, molt bona tarda. Molt bona tarda. I primer de tot, gràcies per atendre la trucada de la ràdio i donar explicacions en un context i un moment tan complicat. Estem veient que a nivell de país és complicat. No sé si es pot fer una visió primer general de com està Sant Cebrià ara mateix amb totes aquestes ja setmanes de confinament. Bé, bueno, dins la normalitat de la situació i la crisi sanitària que estem patint, doncs, a nivell general, a nivell municipal, dic que bueno, estem treballant per vetllar la seguretat i sobretot la salut de totes les sabrianenques i els sabrianencs. I en el nostre municipi en concret, bé, de moment tot bastant controlat dins de la normalitat, però molt al tanto cada dia, anem molt al dia a dia. És una situació nova per tothom, i és molt canviant. Cada dues hores et canvien tots els reglaments, totes les ordres, totes les indicacions, i anem tots els ajuntaments una mica molt al dia a dia. Cada dia revisió del dia en concret. Per tant, la gent té una idea general del que ha d'anar fent, que és evident que és quedar-se a casa, això no canvia, i que només pot sortir puntualment a fer compres grosses, és a dir, a comprar els aliments d'una vegada si es pot al llarg de la setmana, però no diàriament allò que fem d'anar a buscar el pa, no es pot fer, però a nivell municipal i a nivell de governar, a nivell de dirigir, hi han petits canvis diaris que hem de ser coneixedors de que es produeixen i que per tant hem de ser sensibles a les informacions que ens reben, no? Correcte, no, el fill al cap, el que demanem i demano a tota la població i en nom de tot el govern és que seguim les xarxes de l'Ajuntament, que hi ha molta sobreinformació, que sisplau que validem la informació, evidentment que ens quedem a casa i que tot aquest esforç l'estem fent per tots nosaltres, pels que venen, pels que ja hi són i sobretot per no saturar aquest fantàstic i magnífic sistema sanitari que tenim. Per tant, ja portem gairebé 3 setmanes, ànims, força, una mica més, ja ho tenim això i aquest esforç valdrà la pena per tots i pel futur. Diguéssim que les administracions, també la local, està en general tancada, hi ha serveis que funcionen, de fet hi ha un petit servei d'atenció a l'usuari i després tenim tot el que és policia, seguretat i brigada. No? Què és el que ara hi ha en funcionament a l'Ajuntament i quin és una mica el que hi ha a disposició del ciutadà que tingui una emergència? Correcte. Ara, doncs bé, des que es va decretar l'estat d'alarma, el primer que vam fer, hem fet diferents decrets en totes aquestes setmanes i el primer que es va fer és decretar serveis mínims. Els serveis mínims, doncs, compta amb l'essencial. L'essencial és serveis socials, el complet, evidentment la policia local i també el complet i protecció civil, i també la brigada municipal i una persona d'atenció al públic de 9 a 2 diària a l'Ajuntament. Això és el que a nivell municipal d'Ajuntament ara mateix tenim encès i, evidentment, activat el teletreball per tots els altres treballadors des de casa seu. Això vol dir que tenim, evidentment, la seguretat garantida, la neteja i el funcionament del viari, per entendre'ns, i dels equipaments garantit, però que és evident que cal, si no és imprescindible, no hi ha cap gestió. És a dir, administrativament la cosa no funciona, està bàsicament per atendre les urgències. A nivell de govern municipal, la nostra missió és intentar que hi hagi el mínim de persones al carrer diàriament i això ens ha fet prendre diferents decisions. Tot això sempre pensant en la salut de la gent i perquè ens estimem a la gent. Hi ha algunes de les mesures que han sortit que on doncs, s'han de posar límits, ara toca, en situacions excepcionals s'han de prendre mesures excepcionals i sempre pensant doncs, en el benefici comú i de tots. Vull dir, reitero el tema de quedar-se a casa i de fer aquest esforç que jo no paro de pensar, no? Fem una mica agafem l'empatia i em venen al cap tota aquella població que a Sant Cebrià tenim la gran sort que molta gran part de la població viu en unes cases grans, en un terreny, en un pati, però també hi ha una part de la població i hem de pensar-hi també que viuen en pisos de 60, 50, 70, 90 metres quadrats amb 2 criatures, amb tot el que això suposa amb 3 setmanes de confinament. Llavors, reiterar, bueno, agrair aquest esforç que estan fent totes i tots i donar ànims per la setmana que ve. A nivell de serveis socials, hi ha perfils vulnerables, tant gent gran com gent que viu en situació bueno, monoparental o fins i tot gent que està en precarietat econòmica. S'està treballant amb aquests col·lectius? Amb tot el col·lectiu. Serveis socials no funciona al 100%, sinó que està al 120%, està més a tope que mai
I, evidentment, estem arribant a totes les sol·licituds que entren. Ningú quedarà desatès, només faltaria, al contrari. És més, també el Reial Decret aprovat pel govern també ens dona flexibilitat als ajuntaments econòmicament, que ens permet treure diners del romanent de l'exercici pressupostari anterior per posar també a serveis socials i poder atendre més casos del que seria habitual. Per tant, si algunes persones estan en situació de vulnerabilitat, que es posin en contacte amb serveis socials, o bé si coneixem una persona que estigui en situació vulnerable, que es posin en contacte amb serveis socials i a partir d'aquí segur que es vertebra una xarxa d'ajuda, una xarxa de suport. No? Correcte, i tant. Parlant de xarxes d'ajuda, va haver la iniciativa de generar xarxes d'ajuda ciutadana en un primer moment. Hi ha la xarxa lògica, la del veí del costat que ja coneixes i la del veí de baix o de dalt que també ens coneixem i que per tant ens ajudem entre nosaltres mateixos, des de la distància, evidentment. Però hi va haver aquesta iniciativa inicialment, una iniciativa que es va, no dic aturar, però sí contextualitzar. No? A veure, el tema del voluntariat va ser molt, molt precoç, per dir-ho d'una manera, no? Va sortir una allau de voluntariat al principi del confinament. Tots els ajuntaments encara no teníem les ordres clares ni la normativa clara, i com que és un tema de salut tan complexa i que hi ha un risc molt palpable, doncs havíem de coordinar una mica aquest voluntariat, formar-lo o fer una mínima normativa. Això a nivell de Sant Cebrià ja s'ha fet, tenim un grup de voluntaris molt, molt nombrós i és actiu, a través de serveis socials ja estan estirant d'ells i, evidentment, preveiem estirar d'ells pel que faci falta. Ha parlat d'ajuts, de fet, ha parlat d'economia un instant, estem en un context impositiu d'impostos, d'aquí 4 dies han de venir els impostos de circulació, per exemple, o gent que té l'IBI també, o el de l'IBI. Què passarà amb aquests impostos a nivell municipal de Sant Cebrià? Que aquesta sí que és una qüestió que depèn del consistori. El tema de taxes, impostos municipals i preus públics, doncs en la segona reunió que vam tenir de taula d'emergència tot l'equip de govern ja vam decidir que havíem de fer una actuació en aquest sentit. I hi ha un decret ja firmat on ajornem tots aquests pagaments. No hi haurà cap taxa, ni cap impost, ni cap preu públic que es cobri en aquests moments. De moment hem optat per l'ajornament, que és el que et permet a l'organisme de gestió tributària, que és qui gestiona els impostos i tributs de l'Ajuntament, i només s'ha aplicat la suspensió en el cas dels serveis que s'han deixat de donar, com pot ser, per exemple, el servei d'escola Bressol, que aquest mes ja no s'ha cobrat i veurem què passa el mes que ve, i com pot ser, per exemple, la taxa del servei de logopèdia, que tampoc s'està, evidentment, donant aquest servei, i el de psicòloga, entre d'altres. De moment, el primer rebut de l'IBI venia el 1 de maig, queda ajornat i veurem, depèn de com anem tornant a la normalitat, com gestionarem tot el tema de tributs, impostos i taxes. Haig de dir que els ajuntaments no tenen potestat per suspendre aquests impostos, sí que ho té la Diputació de Barcelona a través de l'organisme de gestió tributària, de moment s'ha optat per ajornar, però veurem com evoluciona la situació, quins criteris econòmics s'han de seguir. Ho anirem actualitzant això, veient com evoluciona tot. I altra cosa que hem vist aquests dies i que s'ha incrementat és el control des de la seguretat de l'Ajuntament a través de posicionament a la carretera i de vigilància. S'ha controlat el moviment, la mobilització dels sabrianencs i de la gent que no és sabrianenca i que venia o passava pel municipi a fer el que considerés o el que creiés que podia i finalment en alguns casos no podia fer. Com ha anat això? S'ha hagut de parar molta gent? S'ha hagut de posar moltes sancions? S'ha hagut de ser dur en aquest sentit? Bé, en aquest sentit sí que és veritat que jo et dono un agraïment públic perquè la majoria de la població doncs, està complint amb les exigències del govern i de la Generalitat i així esperem que segueixin. Però sí que és veritat que hi ha altra gent doncs, que no està tan conscienciada o encara no s'ho acaba de creure. Llavors, evidentment, s'han intensificat els controls de seguretat d'entrada i sortides del municipi aquests últims dies i sí que ens hem trobat amb irregularitats. Són casos puntuals, en aquest cas em sembla que estem parlant a Sant Cebrià d'unes 5-6 sancions, ara no sabia dir amb exactitud el número, però tot han sigut per casos flagrants. Gent que passava pel control policial potser 4 vegades al dia. Ara vaig a fer això, ara vaig a fer allò, ara vaig a fer l'altre. Gent que ens hem trobat passejant per la muntanya. Gent que ens hem trobat entrant a parcs precintats amb la seva criatura.
Jo només puc dir agraïment perquè el total, el màxim tant percent de població està complint i hem de vetllar per tothom, però sempre n'hi ha algun doncs, que evidentment aquests controls serveixen per detectar-los. L'altre tema també ha estat el tema de les segones residències. En Sabrià tenim moltes cases de segona residència que aquests dies s'han omplert, tenim les urbanitzacions plenes, al límit. Clar, aquesta gent no ha complert amb les indicacions del govern. Era queda't a casa teu, hi ha molta gent que s'ha desplaçat i ha vingut aquí. Bé, ara ja està, ja ho han fet des de fa dues, una setmana i mitja, per tant, cap problema que es quedin aquí, que es portin bé, els vigilarem, però sí que és veritat que hi ha una mica de responsabilitat per part d'un tant percent de població aquí a Sant Sabrià i a altres llocs. Per tant, a nivell de població el comportament ha estat molt positiu, ha estat molt bo, tot i que evidentment com en tots els llocs hi ha casos excepcionals. Això segurament durarà. Ara faré allò que no s'ha de fer, que és posar una data, però això és molt probable que duri 15 dies més del que estem vivint, del que ja tenim garantit. Veurem amb quina intensitat, perquè la idea del govern espanyol, que és qui va posant aquests plaços, és ir desescalando progressivamente. Per tant, veurem si el desescalado comença d'aquí 10 dies o ens hem d'esperar més, però en tot cas que això serà una mica més llarg del que en un principi preveiem. Estem preparats des de Sant Sabrià i ho entomarem, és a dir, un cop la gent estigui conscienciada i tinguem paciència, a nivell municipal podem anar mantenint aquesta situació amb la mesura que ens ho vagin demanant. Sí, correcte. Jo a nivell municipal, nosaltres cada dia tenim contacte directe amb el govern de la Generalitat i també contacte directe amb el Departament de Salut. Anem actualitzant dades i informació. Evidentment, sabem que això no s'acabarà la setmana que ve. Ara sembla ser que estem al pic, aquesta setmana és al pic, però si estem al pic vol dir que llavors vindrà l'estabilització i llavors vindrà la recuperació. I això serà llarg. Hi ha informacions que fins i tot asseguren que el curs escolar pot ser que ja estigui acabat aquest any. Per tant, aquí això serà llarg, llavors estem preparats, però paciència, bon humor, solidaritat i responsabilitat. És el que demanem. Anem de moment dia a dia, setmana a setmana, veurem el final del llum i d'aquí sortirem tots més forts i més reforçats, n'estic convençut. És evident que quan això acabi hem de fer, li proposo, una fira de la maduixa i hem de fer una festa de la primavera i hem d'organitzar, en la mesura que puguem, alguna cosa i fer allò comunió de poble, no? Amb el tema activitats també sí que és cert que totes les d'abril s'han suspès, inclosa la Fira de la Maduixa, que això és una decisió que, bueno, que fa mal costa, però és el que toca fer, és el que toca fer per responsabilitat. I totes les activitats del maig també molt probablement, com pot ser la mítica Rosada, també s'haurà de suspendre. Veurem el juny, però evidentment si el juny podem tornar a sortir, doncs ho celebrarem i ho celebrarem per tot l'alt, tot el poble. N'estic convençut. Alcalde, res més, només per la gent que gaudeixi, que pugui veure aquesta entrevista a través de les xarxes socials, l'alcalde que veig no té res a veure, eh? Ho dic perquè si cal ens hi posem tots. Jo no puc, a mi ja no em toca, però... No, el tall de cabell era per un tema d'un viatge que havia de fer a Etiopia, un voluntariat, que evidentment doncs, la situació real doncs, no s'ha pogut fer, però bé, igualment el pedinat ja el portava, ja amb el que d'estar aquí, el peu del penyó, i treballar més que mai. Alcalde, no serà la darrera xerrada que farem abans de que acabi aquest confinament. Repassarem la situació al llarg de les properes setmanes, si li sembla bé, quedem ja emplaçats, i en tot cas des d'aquí reiterar aquesta petició de quedem-nos a casa, gaudim de la llar, sé que a algú se li pot fer pesat, però intentem trobar la manera de gaudir de la nostra llar i a partir d'aquí arribaran dies de sortir al carrer. No? Correcte. Sobretot cuidem-nos, gaudim dels nostres, que espero que no ho he dit, espero que tothom estigui bé i seguim, anem dia a dia, setmana a setmana, que això ens en sortirem. Alcalde, fins a propera, moltes gràcies. Moltes gràcies, bona tarda.